detectat els primers casos d'infectats per coronavirus al Camp de Tarragona, concretament dos a Cambrils i dos a Salou. De moment, Catalunya es troba en fase de contenció. Mentre que a Madrid ja s'han tancat col·legis i universitats, la Universitat Rubí i Virgili ha anul·lat temporalment les pràctiques al sistema català. L'Ajuntament de Reus fa un gir de guió i comença a exigir a fomento de construccions i contractes que mantingui la ciutat ben neta. Els esportistes de la ciutat s'acomiaden d'un cap de setmana que estan o que el fent i Sánchez recullen els resultats de molts temps d'entrenaments en snow, atletisme i pàdel respectivament. Ho repassem, els esports. I la nova Moixiganga demanarà formar part del seguici festiu de Reus. La comissió de protocol serà que acabi prenent una decisió al respecte. De fet, la intenció de l'entitat és sortir per la festa major de Sant Pere d'enguany. Bona nit i benvinguts al Notícies Confirmats. Els primers casos de coronavirus al Camp de Tarragona, concretament dos al Baix Camp, al municipi de Cambrils, i dos més al Tarragonès, a Salou. En el primer cas es tractaria d'una dona de 79 anys i la seva filla de 46, amb dues residents a Cambrils i com a mínim una d'elles hauria estat fa poc a Bèlgica visitant familiars que havien estat al nord d'Itàlia. En aquests moments es troben aïllades i estables. Pel que fa a Salou, els malalts són una dona de 60 anys i el seu marit de 54. Aquests es troben aïllats i estables. De fet, a tot el món ja s'han confirmat 115.000 casos de contaminació contagi en 113 països. Pel que fa a l'estat espanyol, de moment s'han detectat 1.622 casos de coronavirus i algunes ciutats, com és el cas de Madrid, ha decidit tancar tots els centres escolars i universitaris. Per la seva banda, la Universitat Rovira i Virgili ha decidit suspendre temporalment les pràctiques assistencials al sistema sanitari català, una decisió que ha pres aquest matí. I d'altra banda, aquesta tarda, el Consell de Ministres també ha anul·lat tots els viatges de l'IMSER són un mes, a més de prohibir els vols d'Itàlia a Espanya, una afectació que també s'està començant a notar al territori. El govern espanyol ha aprovat aquest dimarts que tots els partits i competicions que tinguin lloc en aquelles zones més afectades pel coronavirus en els pròxims dies es juguin a porta tancada. Això afectarà la Copa del Rei d'Hockey Patins que s'havia de disputar del 19 al 22 de març. La Real Federació de Patinatge ha decidit posposar la competició. Evidentment, també es podria veure afectada l'Hockey Lliga. Una altra de les competicions amb el punt de mira és l'Olimpíada Escolar, que des d'aquest dilluns se celebra a la capital del Baix Camp. Reus Esport i Lleura està pendent de la Generalitat per veure si s'ha de jornar a l'esdeveniment i posposar-lo al mes de juny. Aquesta setmana està prevista una reunió per abordar el tema. L'esport és un dels grans afectats pel coronavirus i la prevenció que s'està instaurant a tot el territori, però també l'economia es veurà frenada. Les administracions comencen a recomanar que es treballi des de casa i que s'anul·lin congressos, conferències en públic i també reunions innecessàries. Tot el que es pugui fer telemàticament, millor, segons el Ministeri de Sanitat. Les borses europees aquest dilluns han patit una de les patacades més importants de la història i els experts ja alerten que després de la crisi pandèmica podria desencallar-se una crisi econòmica. Segurament el que fa mal i, estarà, i farà mal no és tan eh, pròpiament la malaltia, eh, sinó els efectes que porta en termes de, eh, atonia inversora, restricció del consum, incertesa, eh, molta incertesa, que fa que hi hagi moltes activitats que s'estan anul·lant, que s'estan posposant, i això a la llarga, eh, quan sortim, del que és l'emergència mèdica, hi haurà una emergència econòmica que serà segurament molt més greu. La cultura i les grans aglomeracions de gent podrien ser el pròxim objectiu. La URB, precisament, ha decidit suspendre temporalment les pràctiques que es duguin a terme a centres assistencials. Això afecta els estudiants de Medicina, Infermeria i Fisioteràpia, entre d'altres. També els sindicats de Portaventura alerten que el parc no garanteix que s'obri portes a finals de mes tal com estava previst. De moment s'ha cancel·lat un esdeveniment amb una important firma de cotxes. A banda, aquest cap de setmana està previst, per exemple, que se celebri el Bastial a Firarreus. Aquest matí la regidora d'Empresa, Teresa Pallarès, explicava que estan a l'expectativa del que es pugui decidir des de les administracions superiors. Estem molt pendents, deixar aquest avís, de que estem molt pendents, de, depèn de quines siguin les decisions que es prenguin a nivell d'autoritats sanitàries, doncs també l'organització de la fira actuarem en amb, amb conseqüència amb aquesta presa de decisions. Crec que és un tema de força major en el qual no quedem exclosos. A tot això, algunes poblacions ja han decidit tancar escoles. És el cas de Madrid. A Barcelona se n'ha tancat una, una guarderia, per un cas de coronavirus. El secretari de Salut Pública de la Generalitat, Joan Guix, vol diferenciar les dues realitats i demana calma. De fet, empresaris i economistes s'han trobat aquest matí amb el coronavirus com a tema de conversa informal a la Cambra de Comerç de Reus. Aquest dimarts s'hi celebrava una conferència amb l'aeroport de Reus com a protagonista. La Cambra de Comerç de Reus ha tornat a posar sobre la taula una de les grans infraestructures del territori, l'aeroport de Reus, i ho ha fet de la mà de l'exdirector comercial d'Aeroports de Catalunya, Òscar Oliver, una conferència en què l'actual director general del Centre d'Estudis de Transport per a la Mediterrània Occidental ha dibuixat quines són les línies a seguir si volem un sistema aeroportuari català competitiu d'aquí a 15 anys. En aquest sentit, Oliver assegura que el futur dels sis aeroports catalans passa per la creació d'una administració aeroportuària aeroportuària catalana que només serà possible si la Generalitat i el govern espanyol s'asseuen a la mateixa taula. La gestió de l'espai aeri català, el garantiment de la seguretat de les operacions o l'assignació de franges horàries són només alguns exemples de les competències que hauria d'assumir una futura administració aeroportuària catalana. Per aquest motiu, el primer pas cap a la creació de les eines necessàries per garantir amb èxit l'exercici d'aquestes competències, hauria, i voldria anunciar-ho avui de manera solemne, hauria de ser la Constitució d'una mesa bilateral Estat-Generalitat en matèria aeroportuària. Una mesa bilateral entre Generalitat i Estat que permetria posar sobre la taula un instrument que, de fet, ja va estar a punt d'aprovar-se amb el govern de Zapatero, la creació d'un Consell Rector per a cada aeroport. Un Consell Rector per a cada aeroport català uns Consells Rectors en capacitat per incidir en les grans decisions estratègiques. Seran aquests Consells Rectors els responsables de decidir, en darrer terme, sobre qüestions tan transcendentals com l'aprovació dels plans directors dels aeroports o la definició de l'estratègia comercial de cada infraestructura. Oliver assegura que els aeroports, tal com els coneixem avui dia, no tindran res a veure amb els que trobarem d'aquí a 15 anys. Passaran de ser un lloc de pas per als viatgers a grans infraestructures comercials i d'oci. I en aquest sentit, l'aeroport de Reus ha d'estar preparat. La Comissió Permanent de la Comissió del Paisatge i la Sostenibilitat del Priorat ha decidit renovar el compromís i el de les institucions que hi són representades amb la candidatura Priorat Montsant Siurana com a Patrimoni Mundial de la UNESCO. Tot plegat després d'una retirada estratègica que va fer la candidatura el juny passat. Per això avui tenim amb nosaltres a Joan Carles Garcia, president de la Permanent de la Candidatura. Bona nit. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Què implica aquest compromís que ara posem de nou sobre la taula? Això vol dir que estem redefinint el projecte, estem treballant... No, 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 no l'estem redefinint. O sigui, avui dia fa... Avui fa un any que en aquestes uh -huh. aquest, aquest alçades d'any, al 2019 estàvem treballant de manera accelerada perquè volíem compromís, eh, volíem acabar amb tots, els, amb, amb tots els requisits que som se'ns dia des d'ICOMOS, que és l'empresa avaluadora que prepara les candidatures o que avalua en primera instància les, les candidatures per poder anar a i poder presentar-nos per, per ser reconeguts per la UNESCO. I després de la reunió del Consejo del Patrimoni al mes de juny, doncs ens va recomanar escolta, val més que reforcem algunes parts o una part d'aquesta candidatura, cosa que no és, no és raro amb les candidatures que es presenten que, que volen ser reconegudes per la UNESCO i vam decidir doncs, ajornar després de 10 anys de fenya vam considerar que era millor seguir els consells del Consejo de Patrimonio, reforçar el, una de les parts de la nostra candidatura i esperar dos anys. No va poder ser aquest mes de juliol a Bacú, suposo que d'aquí dos o tres anys podran tornar a presentar-nos. Mm -hmm. Parlem que... de dos o tres anys vista, sí, és sí, aproximar sí. el termini que es marquen des de la candidatura. Però bueno, això no vol dir que la candidatura pari, sinó que se treballa a diversos nivells, se treballa a nivell molt tècnic, eh, amb la redacció i fer i en explicar els valors que nosaltres volem ser que siguin reconeguts i també es treballa a nivell de territori eh, amb, la, amb la comissió permanent que consta doncs, de, de permanent, una assemblea i també tot un, un foro, uns foros participatius, foros de, um, culturals, agrícoles, turístics, eh, que estan treballant contínuament, vull dir la cosa no, no ha parat, continuem tirant endavant accions del pla de gestió de la candidatura, l'únic que el reconeixement, eh, obtenem el reconeixement d'aquí dos o tres anys. Per entendre més concretament quins són alguns d'aquests canvis que es recomanava eh, fer, en què s'estan basant? Bé, aquests canvis és eh, que nosaltres no som una candidatura, una candidatura a l'ús des del punt de vista de que normalment els reconeixements estan enfocats a coses eh, molt, molt vistoses, molt grandiloquents. Eh, Podríem parlar de de, per exemple, bueno, molts reconeixements, piràmides, Machu Picchu, la portalada de tal catedral. En canvi, nosaltres el que fem és un valor més, més immaterial, però alhora és, la suma de... Suma potser és una paraula que UNESCO no vol ni sentir dir, però sí que és tota una eh, sèrie de petites eh, característiques que tenim com a territori que totes juntes fan que, sigui un, que creiem que té un valor excepcional. Els preocupa aquesta massificació de projectes relacionats amb parcs eòlics que han estat sortint en els últims mesos? Això podria afectar a aquesta candidatura o són dos temes diferents? Bé, bueno, tot està... En un passatge passen moltes coses i moltes són les competències de, de moltes administracions i, i de molts serveis que, que rebem pel nostre paisatge. Evidentment, el tema del desplegament eòlic és un tema que preocupa no per l'objectiu, que és la, la transició energètica, que, tot, tot, que estem totalment d'acord i, i crec que la majoria de gent estaria conformes en què hem de a, a buscar energies molt més netes, molt més verdes, però també entenem que hi ha d'haver una, una regulació de la implantació d'aquestes energies perquè no acabin sent una sèrie de territoris els que acabin portant pes de la generació d'aquesta energia. I aquest és, crec que és un, un dels temes que, doncs, que preocupen, no només al priorat pel tema de la candidatura, però a moltes altres comarques del nostre territori. No? Per tant, entrem que han entrat en contacte amb aquesta regulació, parlarem amb el govern. No, no sé si ells deien des de Generalitat no? doncs que es posaven en contacte amb els principals municipis afectats. No sé si és el cas. No, no, és, el, no és el cas. I, de fet, la, la, la permanent que, que jo mateix presideixo mm -hmm. té, té dos àmbits d'actuació. Un és desenvolupar aquest pla de gestió, que consta de quatre línies 3, quatre línies estratègiques i més de 150 accions concretes, però també té eh, l'objectiu d'incidir en polítiques que venen de fora, i buscar la manera d'explicar com poden incidir aquestes, aquestes polítiques, com poden afectar el paisatge de la no, del, nostre, del nostre territori. Són dues línies d'actuació. La primera depèn de la nostra voluntat i dels recursos que puguem aconseguir. La segona depèn de la capacitat d'influència que tinguem sobre altres administracions que també tenen competències i governen el nostre territori i el nostre paisatge. No som objectius, com deia, que situem a dos o tres anys vista, això sí, eh? Exacte. Paral·lelament. Paral·lelament, evidentment. Doncs a Joan Carles a Garcia, president de la Permanent de la Candidatura, gràcies per acompanyar-nos i en seguirem parlant perquè, com veiem, encara queda molta feina per seguir fent. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Bona nit. L'Ajuntament de Reus diu prou i comença a exigir a Fomento de Construccions i Contrates que es posi les piles i mantingui la ciutat neta. Després que els treballadors hagin començat a inspeccionar els vehicles que surten des de les cotxeres del polígon Agroreus, el consistori amenaça l'empresa adjudicatària d'aquest servei que compleixi amb el contracte que substitueix els camions que no funcionen i que n'et creixi 18 més. Si no ho fa, l'empresa haurà de fer front a les sancions que contempla el plec de clàusules. Primer requeriment, incorporació immediata de dos vehicles. Segon requeriment, acreditar els motius de la no sortida dels vehicles, si estan en condicions. I un tercer requeriment, el lloguer immediat dels 18 vehicles. Finalment, també hem fet un advertiment formal a Fomento. L'incompliment del contracte comportarà l'aplicació de sancions. El grup municipal de la CUP a Reus ha presentat una denúncia d'inspecció de treball per rebutjar la precarietat laboral dels treballadors de fomento de construccions i contractes de la ciutat. De fet, posen en evidència l'inici de les mobilitzacions dels empleats i les queixes de manca de seguretat. A partir de la denúncia, CUPaire, inspecció de treball, haurà de decidir si obre o no un expedient. I d'altra banda, el govern ha aprovat el nou pla d'emergències exterior del sector químic de Tarragona. Aquest fet representa la recuperació del pla Secta, una petició dels diferents representants del camp de Tarragona, arran de l'accident químic de Cuoxer al passat gener. El pla en les accions que cal desenvolupar per evitar l'afectació a la població en cas d'incident o accident en els establiments industrials que manipulen substàncies perilloses. I seguim mirant cap al territori perquè la plataforma del riu Siurana ha donat a conèixer una vegada més la seva decepció envers la taula de l'aigua del Siurana. El col·lectiu denuncia que més d'un any de la Constitució de la taula no s'han assolit els objectius marcats. Aquest dilluns s'ha celebrat la sisena sessió d'aquestes reunions i segons la plataforma veu una nula voluntat d'afrontar la problemàtica que representa el transbassament de l'aigua del pantà de Siurana al de Riu de Canyes. Atribueixen aquesta manca de compromís a la falta d'assistència del conseller de Territori de la secretària de Medi Ambient de Catalunya en les darreres sessions i, per altra banda, els reiterats ajornaments d'algunes d'aquestes reunions. De fet, segons aquest comunicat, actualment el 90% de l'aigua del Priorat aniria per al Baix Camp i pel col·lectiu consideren que no es tindria en compte el cabal ecològic del riu. La plataforma també recorda que la situació seria insostenible pel riu Ciurana i insisteixen que dia rere dia es deteriora. I tornem cap a la ciutat de Reus perquè l'onzena edició de la Fira Bestial es durà a terme durant aquest cap de setmana a Fira Reus. I és que enguany el certamen compta amb la presència de 30 expositors que ocuparan el 100% al recinte firal. Les portes de la Fira s'obriran el dissabte i el diumenge de 10 del matí a les 8 del vespre i el preu de l'entrada és de 5 euros. Aquest cap de setmana Reus serà l'epicentre del món de les mascotes. I és que Fira Reus acull la 11a edició del Saló de la Mascota, la Fira Bestial. L'edició d'enguany comptarà amb la presència de 30 expositors que ocuparan el 100% del recinte firal. Totes amb un únic objectiu en comú, posar èmfasi en la tinença responsable d'animals i els comportaments cívics. Amb aquest objectiu s'organitzen doncs, també una sèrie d'activitats a, a la Fira, dins d'una Fira que, pel que comporta la part expositiva, doncs, tindrà un any més animals, alimentació, roba, complements, assegurances, associacions i protectores d'animals que també doncs, fomentaran la tenença responsable i l'adopció i també tindrà un espai destacat eh, per la, pel Col·legi de Veterinaris de la demarcació de Tarragona, que és també conjuntament amb nosaltres un dels impulsors de totes aquestes activitats de conscienciació i de, i de pedagogia. Una altra de les activitats que es torna a realitzar després de l'èxit d'edicions passades és la de la marca Rion. Una acció solidària sota el hashtag Bestialerió que regalarà un quilo de pinso per cada fotografia que es faci al visitant, el fotocol de la fira i la pengi a les seves xarxes socials. Uh, tornarem a repetir la mateixa iniciativa, cada fotografia que es pengi a les xarxes socials a través uh, amb aquest hashtag, la marca el que farà és donar un quilo de pinso uh, per cada fotografia que es pengi. A tot això, el certamen ha ajornat l'exposició internacional Felina, que estava prevista per aquest cap de setmana per les prevencions envers el Covid-19, ja que comptava amb la presència presència de jurat de França i Itàlia. Les portes del bestial estaran obertes el dissabte i el diumenge de 10 del matí a 8 del vespre i el preu de l'entrada és de 5 euros. I pendents de la fira bestial, arriba el moment de fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies amb els esports i la cultura. Fins ara. Ariana Sánchez, Núria Castan i Abdesamatu, que al fent són els grans noms esportius del cap de setmana. La pedalista reusenca ha arribat a la primera final de la temporada del World Padel Tour, mentre que Castan ha assegurat la permanència al Freeride World Tour, la màxima competició de la Snowboard Mundial. D'altra banda, Ukelfen ha sumat la medalla de plata en el Campionat d'Espanya de Cross en categoria sub-23. El cap de setmana ha estat molt profitós pels esportistes del Baix Camp. Núria Castan, qui diumenge va disputar la quarta prova del Freeride World Tour, seguirà un any més competint a la màxima de l'Snowboard després d'assolir la cinquena plaça en aquest test una puntuació que li permet complir l'objectiu de la temporada a situar-se quarta en el rànquing general femení i, per tant, viatjar a Suïssa per disputar la gran final que se celebrarà del 28 de març al 5 d'abril. Allí es decidirà quina és la posició final de la del Baix Camp en aquest primer any de debut al Freeride World Tour. Diumenge va ser el torn també d'Ariana Sánchez, la padelista reusenca ha inaugurat la temporada 2020 del World Padel Tour quedant finalista del Cervezas Victoria Marbella Master 2020, la primera gran competició de l'any esportiu. La ganxeta, juntament amb la seva parella esportiva Alejandra Salazar, no va poder superar en la prova definitiva a Marta Marrero i Paula José María, una dupla de nova formació per 6-7, 6-4 i 2-6. Mentrestant, a Saragossa, Abdesamato Kelfen es penjava la medalla de plat en el Campionat d'Espanya de Cross en categoria sub23, quedant també 8è eh, en la modalitat general. D'aquesta manera el Reusenc suma aquest 2020 cinc medalles en les cinc competicions en què ha participat, tot pensant ja en el gran repte de l'any, Tokyo 2020. I fem també un apunt en cultura perquè la nova moixicanga de Reus vol incorporar-se al seguici festiu. L'entitat Reus Social demanarà a la Comissió de Protocol que de cara a la festa major de Sant Pere d'enguany els incloguin a les festes. De fet, esperen que aquest pas serveixi per potenciar la integració dels joves. Reus Cir Social, l'entitat que recuperà la Moixiganga de Reus, vol fer un pas endavant, després que l'any passat recuperessin aquest ball que ja existia al segle XIX i que es caracteritzava per oferir figures acrobàtiques, ara volen convertir-se en un protagonista més de la festa major de la ciutat. La formació aposta per la inclusió social de joves a través de la pràctica del circ i de diferents construccions i acrobàcies. El nostre desig és que la comissió de protocol estimi que sigui adient la nostra participació també al seguici festiu i integrar-nos el més possible en la festa major de, de Reus per donar visibilitat a aquesta recuperació d'una tradició i a la vegada a aquest element d'integració en la festa que representa el nostre projecte. Però si per algun motiu consideressin que no, no és el cas, doncs cap problema. La cosa és que estiguem participant de la festa i fem vivir la festa als nostres nois i noies i fent-la disfrutar i vivir-la a la ciutat, no?, amb la Mutxiganga. L'agrupació està formada per una quarantena de joves que cada setmana reuneixen per practicar aquesta activitat esportiva. De fet, durant la festa major de Sant Pere de l'any passat, es va presentar com una formació de 15 acròbates, un nombre que voldran repetir en el cas que se'ls inclogui en la festa d'aquest 2020. Depenent les figures que nosaltres fem i com se desenvolupi tot, sortiran uns nois, unes noies, uns altres... Eh, llavors som un grup més o menys de 40 persones, però que públicament participant en l'acte amb la roba donc seran 15 com l'any passat. L'entitat està formada per joves amb risc d'exclusió social. Per aquest motiu, des de l'entitat, consideren que potenciar aquest tipus d'activitats pot afavorir tant els mateixos participants com a la ciutadania que pugui gaudir de l'espectacle. I amb la mirada ja cap a la festa major de Sant Pere posem el punt i final a l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les dues del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat i les nostres xarxes socials. Que passin una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Demà dimecres tindrem un cel majoritàriament assolellat amb alguns intervals de núvols sense importància. Les temperatures tendiran a pujar lentament, tant les màximes com les mínimes entre 1 i 2 graus. El vent bufarà feble de component oest amb cops entre 10 i 20 km hora.